Bravo patrocina aquest espai. Hola, Mireia Carbó, bona tarda. Hola, Elisenda Camps. Com anem? Molt bé. Què? Cerveseta avui, eh? Cerveseta. Unes Que ara ve pinxes? l'estiu i la cerveseta és... I les clares? Has estiu i vist com diu la cerveseta. gent que li agrada molt les clares? Tu A mi t'agrada no. la clara? No? No. Ah, tu ho refresca molt? M'agrada, però amb poca llimona. Amb poca Llavors, llimona. normalment te la fan que sembla... no m'agrada, me la faig jo a casa. Molt bé. Demanes dues, saps? I tu fas... Molt bé, després anirem a fer unes Vale. clares, eh? Molt bé, doncs vinga, què doncs tenim anem a fer avui? un llom a la cervesa. Llom a la cervesa. Vull dir que és una recepta que ens han fet arribar des de Breda, la Carme de Breda. I a més enviem una salutació molt gran per la gent de Breda, Elisenda, perquè I tant ens que veu sí. tot el poble de Breda. Molt bé, Tot, doncs hola, Breda. Mira, tot Catalunya, però. Aleshores, Catalunya, dit molt bé. això, anem a fer-la. Mira, Vinga. per fer aquest llom a la cervesa, que també podria ser pollastre, que podria ser, com sempre, el que vulgueu, eh? Mireu, necessitem una mica d'oli. Evidentment, necessitem cervesa. Necessitem llom. Farina, una mica de farina. Ceba picada, veieu que ja l'he portat picada per no plorar aquí en viu i en directe. Uns quants xampinyons, un rajolinet de nata, que d'aquí ens en sobrarà, pebre i sal. Perfecte. Aleshores, comencem el plat amb l'Elisenda, que salpebrarà aquests talls de llom. Molt bé. Estem perfeccionant la tècnica, ja sabeu que l'Elisenda té tècnica de... Sí, mira, per posar sal i pebre, és una tècnica I del molt remenar, acurada. Elisenda, no tothom remena com tu, Home, ja m'ho diuen, eh? Més d'una voldria remenar així. I jo poso oli aquí. Ara anava a dir una cosa que me la callaré. Sí, millor. Molt bé. Molt bé. Sal i pebre. Sal i pebre. Salpebreu el llom, o si ho feu amb pit de pollastre, doncs que el pit de pollastre sigui talladet a filetets, no posem el petxugot així sencer. No, filets de pollastre, Clar. filets de gall d'indi, per Exacte. exemple, també estaria bé, no? Perquè quedi més amorós, saps? Que no quedi tan sec. Ara em matarà ella, No, ja- perquè, ja- clar, a mi ja ja em va estem bé així, acostumats, però sí. ja estem acostumats, no? Jo crec que dec tenir algun, no sé, potser algun parent així molt llunyà que devia ser d'algun país d'aquests on fan cuina molt picant o... Tinc pinta jo com de la Índia o pakistaní o així? No faig cara jo d'això, no? No. Apa, ja està. Ara Adéu. ho enfarinem. No, Eli, encara no. No? Ho has de fer tu perquè es vegi que això és També ho superfàcil. has de... Sí. Què vols dir? Que jo sé que fer coses més No, difícils, home, eh? però jo vaig vestida de cuinera i tota la història, llavors... Vale. Una mica de farina. Molt bé. I ara, quan l'haguem passat per farina, quan l'oli estigui Això calent, el està que farem fred és encara. daurar-lo en aquell oli. Molt bé. Llavors, quan el llom estigui dauradet en aquest bon rajolí d'oli que hem posat, que ja heu vist que és una miqueta generós, l'en retirarem i en el mateix oli daurarem la ceba amb els xampinyons. Que bons. Sí. Sí, tenim aquí uns companys que van dient que bo, que bo. Sí, perquè no brenen, i això passa el que passa. És que es desgasten molt. Sí, pobrets, treballen tant. Molt bé. Doncs això ja està calent? Sí, jo, a veure. ja tinc ganes de fer-ho, això. Ja tens ganes d'acabar? Sí, si acabes tinc ganes de d'arribar, menjar-m'ho. Elisenda. Acaba d'arribar i... A veure, provem. Has posat fortet, això? Sí, ho tinc a tope. Però ja saps que això Li falta un pèl. li falta un palet. Sí. Això, mireu, mentrestant jo tallaré, bueno, per fer-ne una mostra, doncs n'he portat 5 o 6 de xampinyons, val? Els tallem a llàmines, Molt bé. talladets. Podrien ser gírgoles, podria ser qualsevol bolet que bueno, ara perquè no és temporada, però quan ho sigui. El problema és que no se'n recordaran. Sí, home, que se'n recordaran. Sí? Sí. I sense també es podria fer, no passaria res. Podríem posar-hi, per exemple, fredolics, podríem posar-hi ceps, qualsevol d'aquests variats de bolets també que podem trobar De envasats. pot, sí, clar. Sí. De pot. I n'hi ha uns que venen, que estan amb oli, amb conserves Ah, d'oli. que bo. Però que venen alinyats, Sí. no? O sigui, no, porten... només amb oli. Jo vaig comprar l'altre dia uns rovellons amb oli. Estaven boníssims. I aquí seria qüestió d'afegir-ho ja directament? Sí, podríem tallar uns, saps? No posaràs el rovelló No, sencer, sinó talladets. talladets, i 2 voltes perquè ja estaran Molt bé. cuinats i tot seguit continuem, i tant. Molt bé, perfecte. Anem a provar, ara, a veure. Què et passa? Sí. Bueno, és mal que tenim efectes especials. Jo crec que n'hi ha un que és ràpid i l'altre és lent. Vols dir? No ho sé, hem d'estudiar-ho, això, Hem Elisenda. d'estudiar-ho, sí? Molt bé. Doncs vinga, fem una cosa. Fem salxitxes. Fem salxitxes alemanes? Fem salxitxes alemanes? Sí. Sí? Fins al 18, eh? Fins al 18 de juliol. Salxitxes alemanes. Bueno, salxitxes alemanes. Productes alemanys, Alemanys, sí. Cervesa alemanya, per exemple, de molts tipus diferents.
Tu t'agrada la cervesa negra? Sí, a mi la cervesa Molt bona. m'agrada tot. Doncs cervesa alemanya, begudes diferents, el pa alemany que parlàvem l'altre dia, pastes, formatges, què més tenim? Llet, moltes coses, eh? Cada dia descobrim coses diferents, iogurts, llets evaporades per cuinar, Evaporada. per exemple. No hem fet res, amb llet evaporada. No, ja ho farem. I salxitxes, evidentment. Salsitxes. Salxitxes. Fins al 18, eh? Val la pena, perquè són coses que després et costen més de trobar, clar. On estan aquelles pinces fantàstiques que em deixes tu? Aquí. Molt bé. Molt bé. I ara netegem aquí, que no es rigui, que la bona vida no som Net i nets. polit, sempre. Sí. Dies que més, dies que menys, però avui Bueno, molt net. fem el que podem, Però normalment la regla general és que Aquesta som fusta és netetes. nova? No, però la tinc guardada. No sé per què. És mona, oi? No sé per què la guardo. No la guardo. És un calaixet, veus? I tu poses aquí el ganivet, Mira que banyada. tanques... Sí. Per què t'ho guardaves, això? No ens ho No sé, ensenyaves? no sé, els de és perquè casa? així sempre us puc ensenyar coses. Si el primer dia us ensenyo tot... Molt bé. M'ha aixafat un dit, aquest noi. Molt bé. Com va? Veus? Ja va. Ja va. Ja va. Ara va Que li costa una ara va miqueta que s'hi mancar, mata, però- Ara va que s'hi mata. Aquesta és la cosa. Ara, tomba, A veure. tomba. Sí, perquè després farà un xup-xup l'altre cop. Sí, i ens home. fa molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte. Mira, de guarnició he portat una mica de pebrot verd i de pebrot vermell, veus? És que li Unes va. tiretes, sí, m'ha semblat bé. Però podeu posar-hi el que vulgueu, com sempre. Podeu posar pasta, Arròs saps? blanc, Arròs, també. amanida, el que vulgueu. Era per canviar, per portar alguna cosa diferent. I com que no ocupava molt, dic, bueno, sí, m'ho puc permetre. La meva Sí, moto és i tant. capaç de portar aquestes tiretes de pebrot. Molt bé. Molt bé. Jo ja ho trauria, Eli. Què? Doncs vinga, dona'm un platet. Ho traiem. Molt bé. Que t'hi has quitxat, Òscar. Ai, xus. No, no, no. Xus. Que tant d'home ja un perd la noció, Sí, Tant no? d'home. Jo que no ho saben a casa, perquè si no tindríem club de fans. Mira. Ara, en el mateix oli on hem daurat el llom, hi posem la ceba picadeta. Ah, que jo no faig res, Eli. Ara ens barallem per... I quan la ceba estigui cuiteta, doncs, o que Afegirem. comenci a agafar Sí. color, doncs afegirem els xampinyons. I s'ha de fer en el mateix oli perquè és on hem fregit, en aquest cas el llom que tenia la farina, i la farina després també ajudarà una micona a lligar la salsa. Hi posarem un palet de nata perquè ens Que lligui quedi més cremosa, sí. no? Has provat ceba normal o ceba Ceba tendra? normal, ceba normal. Podria ser ceba tendra, Sí? però és normal, normal. I Mireia, les cebes i les escalonies, aquelles que són més petitetes, serveixen també per fer Sí. això? El que passa és que les escalúnies normalment a casa no s'usen tant. No, és per fer plats que no Sí. siguin senceretes, no? Jo crec que és una quedin- mica que ens ve de la cuina francesa, una micona, saps? Que es posa Que no- les no tenen res que calúnies... envejar-li, no? No, res de res. Res de res. Avui parlàvem amb una coneguda meva dels formatges catalans, dèiem que hi havia un munt de formatges catalans boníssims i en canvi sempre anem a comprar el formatge francès. Una És mica que per costum, hem no? de tirar També? més cap a casa, Això mateix, producte Home, català. Clar que sí. Mira, ara ja t'hi poso. Vinga. Ens podríem haver esperat un palet més, però és perquè ens doni temps de que es Hem de vegi tot posar-hi el sal, ara, procediment. també, els xampinyons, o no cal? No cal. Ara els hi posarem. Quan tinguem la salseta que ja comenci, saps? Per si un cas, perquè aquí n'hem posat força de sal i de pebre. La sal de la vida, Sí, Vaja, senyora. que tot soso. Jo penso No. que una cuina sense sal no és el mateix. A veure, tampoc cal passar-se, però si no tens cap problema d'hipertensió clar. ni res de tot això, doncs Si es pot, que estigui saborós, Si no no cal es que pot, estigui... no es pot. Exacte. I ara, quan els xampinyons estiguin una miqueta cuits, doncs afegirem el llom i un rajolinet de cervesa. Que No la faràs servir tota? tota no. No. Ja l'he portat Seria massa. fresqueta perquè he dit, si ens sobra... Si sobra una mica farem una ronda per aquí, ja diuen. Ara, que si ens hem de repartir el que sobri d'aquesta llauna entre tots els que som... Sí, veurem babetes, ja ho posarem en gotets millor, perquè si no... Tenim més, Sí. Posem ja el llom? Sí? Sí, posem ja el llom. Sí. És perquè ens dongui temps, A casa us espereu que els xampinyons estiguin una miqueta Una més miqueta més cuits. fets, Més dauradets. Sí. Ara, torneu la carn que hagueu triat a la paella i ara és quan M'agrada afegim el toc de gràcia que li faràs tu. un rajolinet de cervesa. Val? I ara, quan la cervesa evapori, que deixem de sentir aquesta olor, doncs afegirem un rajolinet de nata i ja hi posarem altre cop una micona de sal i ho rectificarem de gust, val? Perfecte.
Però sempre recordeu que estem a temps d'afegir sal, així que... I és important que la cervesa evapori, si no ens la trobaríem molt a la boca i a més ens podria fins i tot tallar la... Si tinguéssim massa líquid ens podria tallar la nata, la crema de llet. Cal donar-li la volta? Sí, tomba. És molt senzillet, aquest? I per canviar un altre dia també està molt bé. I els nens en poden menjar perquè l'alcohol l'evaporem, així que no passa res. No. O podria ser vi blanc, si no teniu cervesa. També, o cervesa negra, alemana. Sí, quedaria bé. Clar. Mira, bona idea, Bona idea. Doncs la farina que li hem posat és veritat que ara està fent una mica més cremosa la... Lliga la salseta. La salseta, això està bé. A més, l'estorrada, que la farina torrada... Sempre que vulguem fer una salseta així, és millor farinar primer la carn? Bueno, no és una regla general, però sí que pot servir com a consell. Sí, i tant. Sí. A més, al torrar-la, com et deia, no te la trobes a la boca, saps? Que el gust que trobem de farina crua és perquè no està torradeta. Bueno, mireu, i ara ho deixeu fer un xup, però ja no tenim més temps, i en acabat afegiu doncs un rajolinet, tampoc massa, una micona per fer més salseta. Que bo, que ràpid de preparar aquest, Sí. He fet jo en un plis-plas, les teves indicacions. No, però és veritat, és així. Ara xup, aquest també. Molt bé. I el pots deixar preparat, això ens hauria de bullir una mica ara perquè ens lligués bé la crema i tot. Jo li faig una volteta perquè lligui bé la farina. Quin aspecte. Boníssim. Doncs vinga, sembla que muntem el plat? Sí, i tant. A veure. Res, a casa ho deixeu una miqueta més, una miquetona més. I ja està. Vinga, fes-ho tu. Gràcies per deixar-me fer alguna cosa, Ja que has parat l'espai. Ja saps que jo tinc dies que estic molt activa i dies que no tant. Sí. Els divendres normalment no estic tan activa, et deixo fer més coses. Mireu, i ara emplatem, doncs, la carn. Molt bé. Posarem 3 tallets, va. I uns champinyonets ben bons. I la miqueta de salsa. Home, ja la posem tota, no et sembla? Va, vinga, sí, posem-ho tot perquè... I una miqueta de julivert podríem picar i posar-lo. Sí, tota, Eli. Molt bé. El tenim a punt pel repàs, Perfecte, doncs fem el repàs. Mireu, per aquest llom a la cervesa, de breda, hem utilitzat 12 talls de llom, una ceba, 100 grams de xampinyons, aproximadament, 100 mil·lilitres de nata líquida, que és un rajolinet, no cal que ho mesureu, una llauna de cervesa, per 4, farina, julivert fresc, oli d'oliva, sal i pebre. Molt bé, doncs perfecte, Mireia. Molt fàcil, ho provarem aquest vespre per sopar i demà t'ho explicarem. Fins demà. Adéu-siau. Adéu a tots.